Bon dia, ens trobem a Gavarní i aquí ja veieu una mica de fons al Circ de Gavarní. Aquí és on hem pogut deixar el cotxe i ara anem cap al poble i després continuarem més endavant. Aquesta és la carretera que puja cap al Col de Tentes, que és el que intentarem pujar demà per anar a la Bretxa i al Tallón. Bueno, sortim endavant. Què tal? Com esteu? Go, go, go! Go, go, go! Òscar, go, go, go! Lluïsa, go, go, go! Go, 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 go! Això és Gavarní i la darrera vista que veiem del Circ de Gavarní, ara quan són gairebé les 6 de la tarda. Bon dia, en aquests moments són 7:15 del matí i estem al Col de Tentes i aquí a sobre tenim ja el Tallón i tota... i bueno,
tota la carena aquesta estranya de muntanyes. El dia ha sortit una mica estrany, fa vent, tenim una mica de rasca, però bueno, ahí vamos. Faldejant el Tallón en direcció a la base de la pujada al Col de Serradets, que el tenim aquí davant. Anem tot el rato a contrallum. Aquest és el camí que ja comencen a venir gent, grups de gent, i aquí ja comencem a pujar al Coll de Serradets. Estem a punt de creuar el torrent de Serradets. Col de Serradets assolit i refugi a punt. Sí. Refugi, la bretxa, el dedo... Y ya los cráneos. Ja veieu el que ens queda per la Bretxa de Roland. Aquí hi ha una mica de neu i tot això és desolat. Els Serradets. Això ja és la part espanyola. Aquí està a l'esquerra el Pas dels Sàrrios i allà al fons la Gruta Casterets. I per allà el Canyó d'Ordesa. I mireu el que hi ha aquí. No sé si faig així, si es veuran les dues puntes.
ha una gruta de protecció. Mireu per on passem. Mare de Déu. La bretxa d'Orlando. I aquest és el pic del casc. I el casco. Bueno, a veure si arribo amb ells, perquè si no estic fent l'excursió sol. Tenim ja la falsa bretxa i el dit. Bueno, això és la falsa bretxa, el dit des de la falsa bretxa, i això és el que ens queda per pujar al talló en l'atac final. Vinga, anem-hi. Però hem de dir que per allà està plovent. Per la zona de Montperdut i tal, està allà ben a prop. Així que anem a veure què passa, que encara ens mullarem. Aquí arribem al cim, Le Taillon. Le Taillon. ¡Ole! Objetivo conseguido. Nos vamos a meter un chuletón, no sabes dónde se ha metido. Bueno, ja hem passat la bretxa, que ens han agafat una petita granissada, petita però que feia soroll, I bueno, aquí teniu el paisatge ara d'això. Aquí està la bretxa, amb un núvol sospitós d'aquests que pot tirar pedra, i tot el que és Gavarni. Fantàstic. La baixada última fins al refugi, que ja el tenim allà. I allà el circ de Gavarni, la part alta del circ de Gavarni. I bueno, si continuo, darrere meu, la bretxa. L'esquerda, vaya esquerda,
Molt bé, doncs aquí estem ja en el refugi dels Serradets, un lloc que m'ha aprofitat per dinar, i ara que fa aquesta tarda tan maca, després d'haver-nos ruixat i pedregat, doncs anem a veure el paisatge que hi ha per aquí. Passarem per davant de la porta del refugi. Som en aquests moments al coll de Serradets. I allà tenim el tallon, el dit, i aquí el refugi, el casc i tot el circ de Gavarní amb la cascada, la gran cascada i el pic de Marborell.